Tem que Convergència i Unió faci marxa enrere? És que no he vist que hagi fet marxa avant. El candidat Mas del que parla és d'interdependència, d'estructures d'estat, que no s'ha de fer una independència clàssica, no n'hi ha cap altra en el món, com no la inventi ell, llavors que no s'ho expliqui, no n'hi ha cap altra. És a dir, Espanya és independent i Catalunya no. El Regne Unit és independent i Escòcia no. I Àustria és independent i els seus estats no. I Estats Units d'Amèrica és independent i els seus estats, com Massachusetts, no. Doncs, què planteja? La independència o ser una confederació, federació, aconseguir transferències o pactes fiscals amb Espanya, que és el que surt en el seu programa electoral. Per tant, amb aquesta ambigüitat, ni ens ho creiem ni ens ho deixem de creure. Veurem després de les eleccions, perquè abans de les eleccions no ensenyaran les cartes. I li recordo que el senyor Duran i Lleida no és que sigui el líder d'Unió, és el secretari general de Convergència i Unió. I el que diu és que ell no concep una Catalunya sense Espanya i que està en contra de la independència. Doncs, Sí, Artur Mas sí que s'hi posa, li faran costat en sí. Tot, li compraria les retallades fins i tot? Si efectivament és així, i això suposa, després del dia 25, parlar-ne, seure, arribar a acords per establir un full de ruta. Un full de ruta a curt termini, vol dir 6 mesos, un any, 2 anys màxim. Que sigui clar, que sigui transparent, que sigui públic, perquè la gent té dret a saber què és el que vota. Ara no, ara la gent votarà sense saber què està votant. En el cas de Convergència i Unió o en el cas d'Esquerra. Sap molt bé què està votant en el cas de Solidaritat o en el cas del Partit Popular, però amb els altres no sap què està votant. I si efectivament és així, hi col·laborarem i li donarem suport. Bé en el govern, si és que ho demanen, no tenim interès d'estar en el govern, o bé des del Parlament i d'una forma lleial. És a dir, el que no farem és el que diu el senyor Junqueras, de dir, per una banda, en matèria nacional, li donarem suport a Convergència i Unió, faci el que faci, però per altra banda, en altres matèries, buscarem altres aliances. Perquè la independència és un projecte molt ambiciós. Més ambiciós que era l'autonomia fa 35 anys. I llavors va haver-ne col·laboració lleial entre els diversos partits polítics per aportar, per restablir la Generalitat i per aportar l'autonomia a Catalunya. Però insisteixo, vostès tant, posarien sobre la taula les retallades? No, nosaltres el que posaríem sobre la taula és que deixin d'anar-hi els nostres diners a Espanya. Compte que a Catalunya paguem una pressió fiscal molt propera de l'europea, el 35%. 70.000 milions d'euros cada any paguem en impostos. 70.000 milions d'euros. D'aquestos la Generalitat recapta 3.000. I d'aquestos la Generalitat, el seu pressupost són 28.000. I això és tot. Per això el país s'esfondra. I per això els serveis públics que s'esfondra. I per això hi ha retallades? Per tant, què hauríem de fer? Dintre d'Espanya és administrar la misèria, que és el que ha fet aquest govern durant aquests 2 anys, amb la nostra oposició. Perquè sempre hem dit, recuperin els diners on són. No posin més càrregues fiscals. I a més, hi ha prioritats. No facin subvencions al grup Godó. No facin publicitat institucional. Abans que posen un euro sanitari... Aquí es podrien recuperar, senyor López, tenen diners per no fer retallades? Aquí es podrien recuperar molts diners. On més? Entre ells, les propostes que van fer i que van votar en contra, tots ells, al Parlament de Catalunya, a efectes que tots els càrrecs de lliure designació de la Generalitat, si els rebaixés el salari un 20%. I aquí estem parlant de milers de persones, eh? No estem parlant de... Els propis diputats, que se'ls rebaixés i se traguessin determinats privilegis, que nosaltres vam tornar, com ara el cotxe oficial, com ara els teletaxis gratuïts en les autopistes. Aquí es poden obtenir diners. I hem estat en contra de les retallades perquè a més han estat especialment antisocials. Ara bé, en el procés d'independència, el que cal és parlar-ne, acordar-ho, i allò que parlem i acordem serem lleials.